Hola, doncs molt bona nit. Dilluns 12 de setembre del 2022 i acabem la jornada en les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Europa insta l'Ajuntament d'Alacant a que promoga solucions davant el problema de les persones sense llar. Sabeu quina ha sigut la solució estrella del bipartit amb el recolzament de Vox? Veritat? Efectivament, sancionar els captaires. A la UE encara estan flipant. Ens hem quedat de moment sense subvenció europea al complex inundable per manca d'aposta per la biodiversitat, entre altres qüestions. Per altra banda, Brussel·les tanca l'expedient que va obrir a Ciutat de la Luz per vulnerar la lliure competència fa 10 anys amb l'anterior govern a la Generalitat. Puig tracta, per altra banda, de que Alacant siga seu de l'Agència d'Intel·ligència Artificial. Un accident ha tingut tallat la línia del tram entre Alacant i la UA. L'aeroport de l'Altet torna a registrar cues quilomètriques per agafar un taxi. Carlos González tornarà a ser el candidat a l'alcaldia d'Elx i han descobert una antiga vila romana a Altea. Per altra part, l'Ajuntament d'Alcoi ha habilitat un cenotafi per a que fans i visitants puguen recordar a l'artista Camilo Sesto. Per cert, una bona notícia, el Ministeri de Política Territorial ha modificat el nom oficial de 12 municipis de les nostres comarques, anteposant primer la denominació en valencià, per exemple, Alacant, Elx, Alcoi, la Vila Joiosa, Xixona. En futbol, derrotes de l'Elx i la Nucia, victòries de l'Alcoyà Intercity, el Dense i nou empat de l'Hèrcules. Obrim el rebost mediterrani i us proposem un pastís de salmó i l'acompanyarem de Pitàgora, un moscatel d'agulla procedent de fermentació natural de Bodegues Teulada. Això és tot per avui, gràcies, bona nit, a descansar.